I ara marxem cap al poble espanyol, perquè allà s'estrena la primera edició del Festival Cruïlla de Primavera. Protagonista, Xarango, que presenta per primera vegada a Catalunya el seu nou disc, El cor de la terra. A les 10, d'aquí 8 minuts, han de començar el concert. Tot a punt, Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Doncs d'aquí uns minuts sortiran a l'escenari del poble espanyol en un concert amb una gran convocatòria. Avui 5.000 entrades venudes i demà 5.000 entrades venudes més, perquè tothom vol escoltar les noves cançons de Xarango i que sonen d'aquesta manera. La banda presenta per primera vegada a Catalunya aquest nou disc, però a banda d'això segueix amb la seva gira per diversos països i, a més, també està en un moment molt dolç perquè aquests dies hem conegut que participarà al Festival de Glastonbury al Regne Unit, un dels més prestigiosos del món. Doncs, bueno, clar, tocar el Glastonbury és una cosa que segurament no ens haguéssim imaginat mai. No sé si abans hi ha tocat mai cap banda que canti en català i per nosaltres és un regal. És un regal compartir cartell amb els noms que el compartim, no? I al final és una endollada d'energia que ens va dient que estem en el bon camí, que tot això, bueno, creix i que tot és possible, la veritat.